tio que és una bèstia, llavors cada dia t'ho fa diferent. Aquest dijous passat, la Biblioteca Marc de Vilalba va ser l'escenari per a la tertúlia de Marta Butxaca, amb Olga Vinyals com a moderadora. Aquesta tractava sobre la seva última obra, Litus. Creàvem el dia que Litus es va suïcidar, el dia que es va morir, quan se n'anaven de festa quan tenien 15 anys, i això és, a poc vam anar a fer grup. Litus és una obra de teatre humorística, dramàtica i amb un toc de thriller, que tracta sobre el descobriment de secrets íntims del seu amic mort, en Litus. M'ha emocionat. És a dir, de vegades penso... És fins al primer moment. Només els vaig passar fins al moment que es donen les cartes. Llavors no sabien res. És a dir, els actors només sabien que hi havia unes cartes del Litus. El Borja, que és el... Marta Butxaca és una escriptora i dramaturga de Barcelona, que a part de ser autora del Litus, ha escrit moltes altres obres de teatre. Això sí, totes relacionades amb experiències personals o properes a ella. Llavors no sé com va anar, hi havia allò de la sala Fly, perquè ja portaven una temporada que els havia anat molt bé.